El projecte de cobriment de la Riera de Sant Amans i del Monestir, una de les obres considerades estratègiques d'aquest mandat, acaba de rebre una important ajuda econòmica per part de l'Agència Catalana de l'Aigua, amb una subvenció de 663.793,31 euros per pagar la primera de les fases, que s'havia valorat en vora 950.000 euros. Com es recordarà, a finals del 2018, l'Ajuntament va anunciar que tenia voluntat de cobrir aquesta riera en una obra que es pensava desenvolupar en quatre grans trams. El primer, el més proper al monestir i per on es començaran les obres, va des de la plaça del Monestir fins al carrer Mercè. Per fases aniran arribant les demés etapes, amb el tram segon que arribaria a la bifurcació de la Riera, 352.000 euros, un tercer tram fins al carrer Llibertat, 701.000 euros, i el quart fins les immediacions de l'escola Gaziel. El cost total es preveu vora els 2,7 milions d'euros. Segons la previsió inicial, el cobriment de cadascuna de les fases s'estima en poc més de 3 mesos i mig per fase, tret del segon tram, que és més curt, previst de realitzar en uns 2 mesos. La voluntat no és només la cobertura, sinó el naixement d'un carrer a la seva superfície, de manera que sigui una nova via de gairebé mig quilòmetre, 482 metres en concret. Cal recordar que la urbanització d'aquest carrer nou, és a dir, la col·locació de fanals, bancs, papereres o serveis com els que tenen qualsevol dels altres carrers, no està inclosa en aquesta fase d'obres i es farà posteriorment. La previsió és que el nou carrer resultant sigui de vianants en una zona que ara mateix és intransitable. Molt satisfets d'haver rebut aquesta subvenció. Són 663.000 euros, que és una subvenció molt important que rep la ciutat i que ens permet no aturar el procés per fer el cobriment de la riera i la posterior urbanització. Això ens permetrà que generem un espai públic més, serà un carrer peatonal, i preveiem que iniciem les obres a finalitzar el mes de novembre, desembre, com a molt tard. Aquest projecte és un dels considerats estratègics per l'equip de govern en aquest mandat, junt amb l'aparcament, el Thyssen i altres projectes d'envergadura.